un petit fragment del primer Nadal dels Pastors amb l'orquestra Versatile i amb àngels i dimonis voltant per la sala, ha començat el concert de Nadal de l'Escola de Música del Casino Menestral. S'ha celebrat al Teatre Municipal al Jardí. Han estat més d'una quinzena d'actuacions de solistes, duets, grups i corals, alumnes de diferents edats acompanyats pels seus professors, amb cançons de Nadal, peces clàssiques, pop, rock i jazz. Aquí en teniu una petita mostra.